Els carrers de Mallorca són avui plens de símbols de lluita. D'una lluita que ve de temps enrere, d'un fil que es perd en la història. El paper dels mallorquins i dels illencs en general serà molt rellevant a l'hora d'enviar subministres que són estratègics per a la resistència de la ciutat de Barcelona. Aquests artillers mallorquins, que a més hi havia una acadèmia d'artilleria, se consideraven els millors d'Europa. Tal com avui, fa 300 anys, l'anhel d'aquesta lluita era la llibertat. I a través d'ella es varen teixir uns llaços de complicitat que passos d'arribar fins a la darrera de les conseqüències, la mort. El mercat de Rubí se reforça i manté la posició de defensar a Sicília davant els felipistes. Mallorca resistirà encara un any més. Era un poc absurda la resistència de Mallorca. Sols era allò de fer honor a la paraula donada. Del que no s'ha parlat tant és de la fiscalitat imposada per règim borbònic a partir dels decrets de Nova Planta. Que mos han sembrat de sal la memòria. Aquesta és la lluita que han volgut silenciar. Aquesta és la història que han volgut esborrar. La història de 3 segles de resistència mallorquina. 3 segles de resistència catalana.